tallem. Vinga, som-hi. Acció. Talla, talla, talla. Acció. Bon dia, noies. Vosaltres que en sabeu, quines i com són les activitats d'una estació d'esquí? Situat al Parc Natural de l'Alt Pirineu, els equips d'esquiadors es preparen a competir. Sí. Els equips de Baqueira Beret, sí. Boí-Taüll, sí. Espot, sí. La Molina, Macella, sí. Port Ainé, sí. Port del Comte, sí. Tabascan, sí. Vall de Núria, sí. Vallter d'Esmil, sí. Arança, sí. Cuina, això. Sí! Lles, sí. Sant Joan de l'Erm, sí. Tuixén de Barça, Boix Virós. Sí. Sí! No em deixo cap equip, oi? Efectivament, avui ha estat una jornada repleta d'emocions. El matí ha estat un jorn intens i ple de sensacions indiscutiblement frenètiques, com la velocitat torbadora en què s'ha baixat pels laterals de les Gorgues. Frapava només de pensar en l'inclement embranzida amb què després hem baixat per una fantàstica tartera, I només hem pogut contenir la respiració davant d'una encisa de moment en què els equips d'esquiadors ens hem topat en un no gens menys frapant llac glaciar. Miraculosament hem superat tots els entrebancs i bumps, big jumps, calaixos, branes, rainbows, freestyle i freeride per a tothom, halfpipe naturals. Tornem als estudis a la connexió. No entenc res. Moltes gràcies. Acció. Mira, grava. M'han dit que aquesta església és la més visitada de tota la vall, és cert? Que sí! Jo és que abans era el pregoner del poble, Sí, el pregoner. Fins i tot al campanar del segle XII. Ui, molt de fred, el segle XII. Mira, de Pantocràtor. Fins i tot allà hi havia neu, del segle XII. Quin bé de Déu. I també hem conservat el fresc. Pel fred, s'entén. Acció! Bon dia, mestre. M'han dit que aquestes valls són molt tranquil·les i ideals si es cerca instants de pau. Talla un moment. Són seves les ovelles? Quines? Les blanques o les negres? Tornem-hi. Acció! Talla. Talla. Acció! M'han dit que en tots els restaurants de la vall fan una olla aranesa de pel·lícula. No és així? Xxt! Moment. Oh, sí. Goi. Perdoni, mestressa, que m'escolta? Mestressa? No. Hola? Oh, això és impossible. Acció! M'han dit que, tot i les noves carreteres que comuniquen els pobles de la vall, vostè segueix transitant els vells camins de muntanya amb la seva bici. Tant li agrada la neu? La neu és el que té. I com que sóc poeta vocacional i cartera de professió, m'emociona molt dur cartes d'amor a la gent enmig d'aquestes muntanyes nevades que li donen aquest toc de romanticisme. Que li puc parlar de tu, a tu? Sí, de tu. Vull dir que amb les cartes i aquesta encisadora ruta, no ho sé, que et dona per pensar i estar en pau amb tu mateix. O sigui, amb mi mateixa. Vull dir, tu mateix, que aquí estàs amb tu mateixa. En mi l'efecte és que estic amb mi mateixa. Està clar, sí? M'explico sí o no? Vull dir, o sigui, quan un està en pau en llocs com aquests, és quan et trobes amb tu mateix. O sigui, amb mi mateixa, en el meu cas. No, amb mi mateixa. No és que tu et trobis en pau amb mi mateixa. Què m'explico? O sigui, vull dir que cadascú es troba amb un mateix en pau. Ara! Sí que s'explica, sí, i molt bé. Per això m'agrada treballar aquí. Ai, sí, per aclarir els meus pensaments i pensar... Ai, talla, sisplau, que podem tornar a fer-ho. No, ha quedat bé, molt bé. Sí, segur? Bé, doncs, que em trucareu si surto a la tele jo mateixa. Que em trucaràs tu mateix? Sí, ja la trucaré jo mateix, no pateix. Vinga. Catalunya s'ha de viure, que no t'ho expliquin.